em dic Javi i soc de 6è. Vaig a contar-vos un llibre molt interessant que es diu Invasió. Tot es començà així. Hi havia una vegada un xiquet de 12 anys que veia coses rares en les persones i se pensaven que eren extraterrestres. Així que va investigar amb el seu pare i el seu tio i van trobar una nave molt gran. Així que se'n van anar corrent i van anar a la policia, a tot, però ningú els creia. Van veure un extraterrestre que era de forma de persona com molts i també tenia una forma un poc peculiar perquè tenia els ulls rojos en totes les fotos i no se veien els espills. Així que per a eliminar l'amenaça van anar a la nave una altra vegada que era gegantesca i van passar per moltes proves. Quan van trobar, van matar als aliens, sobretot al rei, per a que els altres se fulminaren. Però justament quan va matar-lo va ficar un còdec d'autodestrucció de la nave. Així que el que van fer és córrer, fins que ja no van poder més. Se van salvar, però per poc. Van tindre moltes herides, però el bo és que van sobreviure. Van eliminar els aliens i van enviar una carta d'amor a una xica que es deia Anna i a una altra. Anna li va contestar i van ser novis. Espero que us hagi agradat este conte. Adéu.